Fins a esta planta de selecció d'envasos lleugers de Picassent arriben els envasos de l'àrea metropolitana de València. Així els separen i classifiquen, segons el seu tipus, per tal de poder portar a terme el seu correcte reciclatge. És tot un procés físic i el que, que hem de fer és, prèviament, un triatge dels materials impropis que, desgraciadament, ens van arribant amb aquest flux del contenedor amarillo, para que no perjudiquen la de separació de nostra planta. Des de la implantació del contenidor Groc a la Comunitat Valenciana l'any 2000 s'ha notat un increment en la conscienciació ciutadana front al reciclatge. Tantes així que l'últim any ha hagut un increment de més del 15% en el reciclatge d'envasos. Lo que supone que al final hemos tenido pues 12 quilos de d'envasos de per ciutadano y 14 kilos de papel cartón por ciudadano. Eso viene a suponer pues bueno un crecimiento del 15% en envases y más o menos un 8%. En, en papel cartón. A més de la planta de Picasente, Coembes té instal·lacions al Cira, Benidorm i Castelló. A través d'elles s'encarrega se de classificar els residus que es depositen en els més de 40.000 contenidors grocs que hi ha actualment instal·lats a tota la comunitat valenciana. Tot aquello que veníamos diciendo con respecte a la economía circular, a la sostenibilidad y a la concienciación medioambiental, eh los valencianos y valencianas han demostrado que sí que están concienciados y que nos están ayudando a conseguir un reto y un mundo mejor. Con Ve di seu eslogan, el poder de la col·laboració, està canviant la forma de reciclar i també la forma en què veem el món.